de l'Ajuntament de Barcelona mm -hmm. es votarà una mesura que va ser proposada a Parada Colau en el sentit que els promotors, mm. els constructors, reservin un 30% de totes les promocions que facin a habitatge social. Això ha estat proposat, es vota avui, i si s'aprova entra en vigor eh, demà. És a dir, mm -hmm. és una mesura immediata. Aquesta mesura entén que vostè la defensa... Compte que la mesura no la va proposar el govern de Barcelona en Comú. Es tracta d'una mesura que es va portar a ple eh, diverses entitats socials, veïnals i, en, i de lluita pel dret a l'habitatge de la ciutat. Sí, sí, i tots els partits hi van votar a favor en una moció. I tots els favor, partits hi van emoció. votar a favor el febrer passat. Sí, i ara hi ha una mica de de discussió sobre qui votarà a favor i qui no. Aviam, estem dient... O sigui, els constructors de... s'han queixat molt. Òbviament, els constructors, aviam, els constructors són privats que el que volen és fer el màxim benefici de forma legítima. Llavors, el que hem de veure és quin és el paper que han de fer els nostres representants polítics a les administracions que han de ballar, diguem, pel bé comú. No? Estem dient que estem vivint una situació amb El tema de l'habitatge de preus disparats que no només dificulten eh, l'accés a l'habitatge de gent en situacions molt complicades, sinó que gent amb sous mitjans no pot pagar el seu lloguer i s'ha de plantejar o compartir o anar-se'n en la ciutat. Este Estem dient que està passant això. Eh, a la vegada això, això diguem és en paral·lel d'una falta de parc públic, no? tenim una mitjana de parc públic de l'1%, quan Europa tenen xifres al voltant del 20%, que evidentment dificulta donar resposta a l'emergència, dificulta eh, intentar compensar la baixa els preus del mercat privat, no? perquè si tens un, un parc públic inexistent, no hi ha oferta suficient com per intentar compensar aquests preus que van a l'alça al mercat privat. Estem veient situacions com les d'aquest cap de setmana, que hem tingut a Cornellà, sí, una sí. persona, la ciutat... O sigui, estem vivint una emergència i el que es proposa són mesur... una mesura que el que diu, simplement, en aquelles zones de la ciutat on, on hi hagi eh, sol consolidat, és a dir, no a les afores, no? on la ciutat encara està per construir, per exemple, sinó en aquelles zones que poden ser al centre, que mm -hmm. són zones on no hi ha parc públic i on hi ha situacions d'especulació duríssimes que afecten els veïns i a les veïnes. No? Que en aquelles zones on es produeixin noves construccions o grans rehabilitacions, els promotors privats han de corresponsabilitzar-se d'aquesta situació que estem vivint i destinar un 30% d'aquests edificis a, a parc social. Vull dir, estem parlant de promotors i constructors constructors que durant anys i encara avui s'han beneficiat d'ajudes públiques per poder construir, que els hi ha anat molt bé durant tot aquest temps, no? I només cal repassar eh, els últims anys dels quals venim, i ara el que demanem és corresponsabilitat per fer front a una situació d'emergència que afecta a moltíssima gent. I és una proposta que ve de les entitats veïnals i de la ciutadania, que és qui en primera persona està patint més aquesta situació en, el, les seves cases i en els seus barris, i, i a més a més hi havia eh, acord total, excepte el Partit Popular, que normalment sempre menja part, hi havia acord total fa quatre mesos. Jo em pregunto què ha passat aquí. Vull dir, realment aquests partits, no? estic parlant d'Esquerra Republicana, el PSC, i el PDeCAT, no estan disposats a demanar corresponsabilitat a aquests actors privats per solucionar un problema que afecta a la majoria de la ciutadania? A mi costa de creure.